tenim el l'estat, la batalla comença. S'organitzen barricades, s'atrinxera la ciutat. Com a poble lluitarem, amb fusells amb mosquetons, amb fones i pistoles farem fora aquests cabrons, sí! Hem volgut fer una adaptació de Les històries naturals, que és una novel·la que en Joan Perucho va publicar als anys 60. És una novel·la plena d'ironia i que de seguida vaig pensar que això es podia portar als escenaris. I ens vam centrar doncs, en la història aquesta com de superació personal d'un protagonista que és un científic que creu que tot ha de poder ser demostrable. Aleshores es troba que hi ha coses que són inexplicables però que passen. Tinc el meu lema i propòsit vital, rebatre amb la ciència allò irreal. El que és fantàstic o d'un retrocés, només la raó ens portarà al progrés. Aquesta empresa cal dur-la endavant amb molt d'enginy i els ulls ben oberts. Anem-hi de pressa, correm a Prat dit, desfer el misteri o matar el vampir. Hem volgut recrear un musical amb una sonoritat molt moderna, penso. Hi ha una mica de barreja de molts estils i alhora té un caràcter de teatre musical indiscutible. Hi ha moltes cançons i tenim una banda en directe i tenim 8 cantants en escena. Per fi la nit, per tots s'escampa l'última nit, la més llarga, la concloent, la del somni anhelat i més profund. Vull compartir només amb tu el meu afany, el meu desig, desig de nit i en la foscor desig de tu. Com tu no n'hi ha d'altre, ets ben singular. Però esclar, cadascú l'empina com vol, no sé com t'aguanto cosina en un bau. Un tret de gràcia per la reina usurpadora. Fem que se'n vagin al fora. A Cantistraus remolaran estos alhora. Mare i filla i el traïdor que ens fa costat. Bé, doncs jo en aquesta peça el que faig és la coreografia, però de vegades és una coreografia que es veu i de vegades és una coreografia més invisible, però sobretot estic ajudant els actors a trobar, diguéssim, la comoditat en l'espai, amb la música, com expressar la música a través del gest, a través del moviment, a través de petites coreografies. Un monstre marí, és el peix i el colau, el ser més terrible de tot el mar blau. Mai miris els ulls del peix i el colau, si estimes la vida, aquesta és la clau. Està ambientat en una guerra carlina, o sigui, es parla de conflicte, es parla de guerra, es parla d'intolerància, es parla també d'amor, es parla de ciència. És el moment d'atacar. Segurament es deu trobar dèbil físicament i si el fem anar on ens convingui, serà fàcil emboscar-lo i donar-li caça. I com la portarem fins on vulguem si fins ara no sabem ni on s'amague? Aquí és on necessitarem la col·laboració ciutadana. La natura mai diu s'esdevé molt més amiga i els misteris que provoquem se'ns presenten. Pensem que és un espectacle per tots els públics, però públic adult. No volem limitar les edats, perquè creiem que pot agradar molt a qualsevol persona. La música et va inoculant de la mateixa manera que el vampir protagonista de la nostra història també va inoculant a les seves víctimes. Sóc la teva seducció, no pots fer ja marxa enrere, només jo et daré el licor que t'allargarà la vida, la semença del meu jo i el mossec en el teu muscle ens faran junts cavalcar per la dent i per la vida.